Una prèvia que voldria fer, tot i que en el programa teniu que el títol de la meva exposició és els instruments de valoració de la discapacitat i la dependència, penso que ens hauríem de centrar més en parlar de la valoració de la discapacitat perquè és la que té més relació amb el tema que ens ocupa avui. Tot i que la dependència també és molt important, però en aquest cas em centraré més, tot i que ho posi en el títol, en la valoració de la discapacitat. Quan vam estar preparant aquesta presentació, no sé, vaig considerar que era oportú, donat al públic, no?, que esteu avui aquí, de parlar primer una mica del que és la valoració de la discapacitat en si. I després, a la segona part, sí que em centraré en el tema de l'EVO laboral i els dictàmens d'aquests que comentava la Montse. Així, en plan ràpid, què és la discapacitat? Doncs com diu l'OMS, és la restricció o absència de capacitat per realitzar una activitat a la forma i dins del marge que es considera normal per a una persona. Això el que ens vol dir, o una de les coses importants que hem de tenir en compte, és que són alteracions, pot ser orgàniques, poden ser funcionals, no recuperables. Això ho remarco perquè ho insistiré bastantes vegades. O sigui, la discapacitat es considera tal quan aquella limitació o aquell problema està instaurat en la persona, no quan està en procés. Què valorem? Valorem les seqüeles que té aquella malaltia després d'haver rebut els tractaments. Això després torna a sortir, perquè és la nostra insistència. Sempre que tenim un públic, intentem explicar-ho perquè tothom ho tingui clar. Nosaltres valorem seqüeles, no valorem malalties. Dues persones amb la mateixa malaltia no tenen per què tenir el mateix grau de discapacitat. Perquè el que valorem, les nostres taules, que després us explicaré una mica d'on surten i quines són, les nostres taules marquen les limitacions que li provoca aquella malaltia a la persona. Per això aquí la transparència diu que no valorem el diagnòstic. Sí que és cert que per valorar a una persona la discapacitat necessitem informació mèdica o psicològica, perquè nosaltres ens basem en aquesta informació, evidentment, ens basem en uns diagnòstics, però el grau vindrà donat per la limitació que aquell diagnòstic li doni a la persona. Què més sobre la definició del grau de la discapacitat? Doncs que, evidentment, com ja sabeu, pot ser física, pot ser intel·lectual, pot ser sensorial o pot ser mixta, pot ser una barreja de tot. La persona, quan fa una sol·licitud de valoració, la persona mateixa ens indica quin tipus de malaltia té. I en funció d'això nosaltres comencem tot el procés. Li donem hora per parlar amb el metge, per parlar amb el metge i el psicòleg, per parlar només amb el psicòleg. En funció del que diu la persona, ens organitzem la valoració. La valorem sense límit d'edat, evidentment, i s'expressa en percentatge, del 0 al 100. El número important és el 33, que és el número que ens indica, el percentatge que ens indica que aquella persona realment té una discapacitat reconeguda. Després l'altre tall, així com important, és el 65. I l'altre tall és el 75%, que després us explicaré que el 75 també té com una diferència. Tots els graus de percentatge que hi ha entremig, tot i ser importants per la persona, evidentment, no et donen dret a més avantatges. O sigui, una persona que tingui un 50% de discapacitat té els mateixos avantatges que una que té el 33. Fins que no arriba al 65, no fa com un canvi, no fa com un pas. En quant a la legislació, només deixar clar que és una legislació estatal. Nosaltres ens basem en el Reial Decret del 1971 del 99. Per tant, el que vol dir això també és que una valoració feta a Catalunya serveix perfectament si la persona se'n va a viure a Andalusia, a Galícia o a Madrid. I a l'inversa igual. De fet, nosaltres ens passem la vida traslladant-nos expedients entre les comunitats. Perquè la gent es mou molt i llavors hem traslladat els expedients. I amb això també vull dir que en teoria hauria de ser igual, hauries de treure el mateix grau si et valoren a una comunitat autònoma o a una altra.
Per això hi ha unes comissions a Madrid que, bueno, que el que intenten és això, unificar les valoracions. Després va sortir, que ja ho ha comentat també la Montse, el Real Decret aquest, el 2013, que a nosaltres ens va canviar moltíssim el panorama, que després us explico per què. Com ens organitzem nosaltres? Tenim uns centres propis del departament, que tothom coneix com a CATS, Centres d'Atenció a les Persones amb Discapacitat. Tenim 9 centres propis del departament a diferents àmbits, diferents zones, territori de Catalunya. I després, bueno, això ve després, però ja us ho adelanto, com que l'any 2007 el nombre de sol·licituds era tan elevat, vam fer convenis amb entitats externes al departament, però que totes són públiques i de l'àmbit de salut, excepte dos que són de l'àmbit social. Després us ho acabo d'explicar. Per tant, la xarxa que tenim d'equips de valoració és molt important actualment. Què fan aquests centres? Doncs les valoracions de grau, evidentment, en primera instància, o sigui, quan la persona es dirigeix a nosaltres per primera vegada. Després fem revisions de grau, doncs al cap d'uns anys la persona considera que ha empitjorat el seu estat de salut, ens pot demanar una revisió de grau i, evidentment, si no està d'acord amb el resultat, pot fer una reclamació prèvia a la via judicial. Després, què més fem? Orientem, fem valoracions d'orientació, orientem els recursos de la nostra cartera de serveis. Orientem a recursos residencials, persones amb discapacitat que optin per viure en una residència, en una llar residència. Nosaltres li fem l'orientació per saber quin tipus de recurs hauria d'anar en funció de la seva discapacitat i després també orientem els recursos d'atenció diurna del departament, que són, doncs, això, que la persona viu a casa però durant el dia assisteix a un dels nostres centres. També després us explicaré una mica, així breument, quins són aquests centres que tenim. Després fem informes, que és el tema d'avui, sobre dictàmens d'adequació als llocs de treball, que després ja m'extendré més amb això, i després el departament treu unes convocatòries, que potser les persones que esteu aquí moltes us sonen, que és el famós PUA, que és una convocatòria que tramita són ajuts a les persones amb discapacitat, ajuts tècnics, estem parlant doncs, de llits articulats, estem parlant de grues, estem parlant d'audífons, i els que fan l'informe per veure si s'adequa el que demana la persona a la seva discapacitat també són aquests centres, i després tenim la convocatòria del Servei d'Autonomia a la pròpia llar, que és per persones amb discapacitat intel·lectual i malaltia mental, que són persones que viuen a casa seva o en pisos amb altres persones amb discapacitat, que hi ha unes entitats que els hi fan un seguiment, no?, i les ajuden doncs, a fer la llista de la compra, els ajuden a anar quan van al metge, els ajuden al tema dels diners, etc. O sigui, els hi fan un suport perquè puguin viure autònomament. I després, en alguns centres propis també tenim CDIAP, que el CDIAP, pels que no ho sabeu, són els centres pels nens de 0 a 5 anys on se'ls fa tractament, vale?, amb discapacitat. Llavors, això ja ho he dit, vaig més ràpid. Els equips de valoració estan formats, per això es diuen equips sempre, per un metge, un psicòleg i un treballador social. Com us deia al principi, tothom passa per un dels tres professionals. A vegades hi ha persones que han de passar pels tres, perquè el metge farà la part física, el psicòleg la part intel·lectual, i llavors el treballador social sí que fa totes les valoracions que arribin a 25 punts cap amunt. Llavors, es fa una combinació, per exemple, al metge li surt un percentatge, al psicòleg un altre, hi ha unes taules que es combinen i surt un grau de discapacitat. I en aquest grau li sumem la part social. O sigui, només sumem la part social, la del metge i del psicòleg, entre ells es combinen. Que tenim unes taules molt complexes. I després, el que diu aquí, també és important, que la valoració l'hem d'efectuar amb l'examen previ de la persona. Hem de tenir la persona davant per poder valorar. Això ja ho he dit, que tenim aquests convenis amb 14 entitats públiques que ens ajuden a fer les valoracions, la part de valoració. Tota aquesta segona part que us deia dels dictàmens de funció pública, de les convocatòries, etc., només els fan els nostres CATS propis.
però el que és la valoració, doncs una persona pot ser que el truquin o que el rebi una citació d'algun consorci extern. Exemples, doncs no sé si us sona el Parc Taulí de Sabadell, el Parc Sanitari Pere Virgili de Barcelona, el Consorci de Serveis Socials de la Garrotxa, tenim tota una xarxa. Llavors, què fem quan valorem? D'aquest que us deia el 1971 té unes taules, no?, que és el que segueixen els metges, i llavors l'objectiu del tècnic és com encabir la discapacitat d'aquella persona, aquell tant per cent, en una d'aquestes cinc classes. I en cinc classes, la classe 1 seria a persones que es valora amb un 0%, perquè no vol dir que no tinguin una malaltia, però aquella malaltia no els incapacita per fer les activitats diàries de la vida diària. Val? La classe 2 és entre l'1 i el 24% de discapacitat, la classe 3 del 25 al 49, la 4 del 50 al 70% i a partir del 75% ja estem parlant d'una discapacitat molt greu i parlem de classe 5. Val? Llavors el que fan els tècnics és encabir aquella discapacitat en una d'aquestes classes. Per fer això tenim uns capítols, o sigui, això ho explico perquè veieu que està molt tancat, eh? O sigui, no, el tema subjectiu és molt limitat. Vale? Per exemple, hi ha el capítol del sistema musculoesquelètic que et diu fil per randa quants graus de discapacitat vol dir si la persona pot aixecar el braç, si no el pot aixecar, fins a on el pot aixecar, si pot fer la pinça amb els dits. Tot això et dona uns punts. Vale? I qui diu això diu doncs, la pell, l'apartat de la pell o del sistema endocrí, etc. Hi ha tres capítols, que és el de llenguatge, el retard mental i la malaltia mental, que és el que tracten els psicòlegs, però ells també ho tenen molt limitat. És molt tancat. Ara això no ho he dit, aquests barems estan en revisió i potser, segurament, d'aquí un any o dos seran tots nous. Però bueno, de moment fem servir aquests de l'any 99. Vale? Quatre coses importants, el que ja he dit al principi, valorem seqüeles permanents, que ha d'estar diagnosticat prèviament aquella malaltia. Nosaltres ens basem en informes mèdics, tot i que després mirem quina repercussió té aquella malaltia, que la persona ha d'haver aplicat les mesures terapèutiques convenients. Això vol dir que si hi ha una persona doncs, que ha de fer un tractament, la valoració s'ha de fer quan acabi el tractament. Bueno, ja ho he dit diverses vegades, que el diagnòstic no és un criteri en si mateix, que hi ha com una mica fixat un temps mínim, ha d'haver-hi passat uns 6 mesos entre que la persona acabi el tractament fins que el puguem valorar, perquè s'estabilitzi aquella discapacitat de la persona, i ja està. Jo crec que això és el més important d'aquesta transparència. També passem 3 barems, a part del barem que et dona el grau, hi ha 3 barems més. Val? Un és el de mobilitat, famós, molt famós, perquè és el que et dona accés a poder aparcar les places de persones amb discapacitat, et dona que puguis aparcar la zona blava gratuïtament, el tema dels guals, tot això, doncs bé, per aquest barem. Val? Li passem a tothom a partir dels 3 anys, excepte els nens de 0-3, que els hi passem si porten aparells vitals, no?, que necessiten per viure. No? Llavors, com que es considera que aquests nens van amb uns aparells sempre a sobre, doncs també els hi passem el barem. Un altre barem és un que només existeix a Catalunya, que és el barem d'acompanyant, que és el que mirem és si la persona necessita d'un acompanyant, com diu el propi nom, per als seus desplaçaments en transport públic. I després hi ha l'altre barem, que és el barem de tercera persona. I què és mirar aquí? Que si aquella persona amb aquella discapacitat que té necessita d'una altra persona que l'ajudi a fer les activitats de la vida diària o no. Es considera que aquest barem es passa a partir del 75% de discapacitat, que és quan la discapacitat és molt greu. Llavors, què fem? Doncs aquí és molt complicat, que ara no és el fòrum per explicar-ho, però és... des de la discapacitat es fa un encàrrec a la dependència, al barem de dependència, perquè la manera de valorar si una persona necessita una ajuda és la dependència. Vale? I aquí bueno, tenim una coordinació estreta. Vale? Llavors, aquella persona valorarem la discapacitat i també la valorarem si necessita una tercera persona.
El que us deia al principi, molt important, aquest Reial Decret Legislatiu a l'1-2013, que també explicava la Montse, nosaltres ens va canviar totalment el panorama. I ens va canviar el panorama en aquest, en l'article 4.2, que parla dels titulars dels drets. I per què ens va canviar el panorama? Perquè diu que tots els efectes, frase importantíssima, a tots els efectes, les persones que tinguin una incapacitat permanent en grau de total absoluta o gran invalidesa i les persones que siguin pensionistes de classes passives tindran automàticament un 33% de discapacitat. Vale? Llavors això ja us dic, per nosaltres va ser un daltabaix, perquè clar, aquestes persones sí que moltes ja les teníem controlades, no? Perquè havien vingut als nostres centres, però hi havia moltíssimes persones que nosaltres no havíem vist mai, perquè una cosa és la incapacitat laboral i l'altra és la discapacitat. Llavors que també ens vam posar aquí a pensar amb l'assessoria jurídica, a veure això com ho resolíem, i una mica us explico el que estem fent ara. Ho dic perquè té relació amb tot el de funció pública, també. Com ho fem ara? La persona pot triar si vol que la valorem, la persona que té una incapacitat, parlo, si vol que la valorem o no. Vale? Si no vol que la valorem, automàticament bueno, ens ho demana, ens avisa, no? Que tinc una incapacitat, i nosaltres li enviem una resolució dient que té un 33% i una targeta de la discapacitat. Vale? I ja està, i aquí s'acaba la nostra relació, diguéssim. No? La persona té això i ja està. Clar, aquestes persones poden demanar l'accés de persones amb discapacitat, perquè realment, com deia abans, l'article diu a tots els efectes. Vale? Però la persona pot dir, bueno, mira, jo vaig aprovar perquè igual trec més d'un 33, si em valoreu. Vale? Llavors pot demanar que el valorem. Nosaltres el valorem i si pel que sigui, per aplicar les nostres taules, la persona treu menys d'un 33%, igualment li fem una resolució del 33. Quina diferència hi ha? Que aquesta persona nosaltres l'hem vist. Sabem quina discapacitat té, encara que no hagi arribat al 33, tenim informació d'aquella persona. I llavors, si després demana, per exemple, això, doncs entrar en una oposició, nosaltres ja sabrem quina discapacitat té aquesta persona, ja podrem treballar. Si la persona ha decidit no valorar-se, no sabrem res. Res, vull dir, sabem el nom, l'adreça i poca cosa més. Bueno, llavors el que es deia, si treu menys d'un 33, igualment té resolució i té la targeta de la discapacitat. Vale? I això és el que us deia aquí, el que posa baix. Si vol una orientació residencial, un PUA, entrar a les places reservades, ha de demanar, bueno, l'haurem de citar, i haurà davant el nostre centre i l'haurem de valorar. Vale? Aquí res, us ensenyo la targeta una mica. La targeta s'envia a totes les persones. Important saber que la targeta, com diu l'ordre que la desenvolupa, substitueix a la resolució. Per tant, una persona amb una targeta, en principi no li han de demanar, no tenen per què demanar-li una resolució, sinó que la targeta ja ho substitueix, i que les persones valorades abans del 6 de març del 2012 doncs ho ha de demanar, que li enviem la targeta. Vale? Si no, ha vingut mai més al nostre centre. La resta ho rep automàticament. Per què aquesta data? Perquè és com va sortir l'ordre que deia que a partir d'ara ho enviàvem automàticament, és així de simple. Vale. Aquí hi ha una mica els avantatges, el que us deia, vaig ràpid. A partir del 33, que és el que us deia, que és el tall com important, vale? Pues, per exemple, exemples, pues, l'impost de circulació, l'IRPF, l'impost de matriculació. A partir del 65, doncs, per exemple, la PNC, la famosa PNC, prestació pensió no contributiva, també tenen dret, la prestació per fill a càrrec de l'INS, etc. I a partir del 75 hi ha uns complements de PNC, complements de tercera persona. Això està a la nostra web del departament i estem, bueno, ho estem ampliant i posant més avantatges. El problema d'això és que hi ha avantatges que només estan vinculats a un municipi. Per exemple, depèn quin avantatge només ho dona l'Ajuntament de Barcelona. I llavors, clar, publicar-ho per tothom podia donar expectatives que no són. Llavors és complicat de fer això. Vale. Bueno, quant a les queixes del món laboral, tenim un, com he dit abans, tenim uns CATs, no? Uns centres d'atenció a les persones amb discapacitat que fan les valoracions. El tema de l'EVO laboral també us fan des d'aquests CATs, excepte a la ciutat de Barcelona, que hi ha un centre que només es dedica a això, que és l'EVO laboral, com tothom ho coneix. Està en el mateix edifici
que el CAT de Barcelona, però és un equip independent. Aprofito per donar les gràcies a l'Olga Velasco, la directora, que ha vingut aquí a donar-me suport. Què fan ells? Estan especialitzats en la part laboral, vale? I llavors fan funcions de valoració i orientació per la integració laboral de les persones amb discapacitat i de totes les persones que ho demanen de tota la província de Barcelona. O sigui que déu-n'hi-do l'àmbit territorial que tenen. Com els hi arriba la gent? Com els hi arriba la demanda a l'Evo Laboral? Bueno, doncs, evidentment per iniciativa pròpia, no?, de les persones o els familiars. Tenen molta coordinació amb el Departament d'Ensenyament, perquè tenim un protocol, els nens, els nois amb discapacitat que acaben l'escola d'educació especial perquè puguin entrar un dels nostres recursos. Val? Tenim com un circuit, llavors tenim una coordinació important amb ensenyament. Els mateixos professionals dels altres CATs, que a vegades doncs, assessoren la persona i diuen home, doncs vés allà que t'ajudarà i t'assessoraran sobre el tema laboral. Treballadors socials, MILS, perquè tenim coordinació amb tota la xarxa de serveis socials bàsics, els centres de salut mental, etc. Les entitats, aquí que sou algunes de les entitats, i després la DGAIA. Amb la DGAIA també tenim un protocol per valorar en aquests nois. Vale? Fem valoracions dels 16 als 65 anys a totes les persones que tinguin qualsevol tipus de discapacitat, que evidentment, el que he dit, que com a mínim han d'estar valorats amb un 33% o han de tenir una incapacitat permanent absoluta, que algunes persones que no tinguin valoració de discapacitat, que pot ser, els hi faríem tot el mateix dia, vale? Perquè hi aprofitaríem. Llavors, què valorem? Si la persona pot demanar que el valorem en alguns centres aquests d'atenció diurna o amb recursos d'inserció laboral i llavors, en funció de la patologia de la persona, de les limitacions, doncs l'orientarem a un lloc o a un altre. Llavors, fem un dictamen en el qual li diem a la persona doncs, quina és la seva orientació. Vale? Pel que fa a l'atenció diurna, repeteixo que és el que fa l'Evo Laboral, tenim uns serveis i l'Evo Laboral dictamina, no?, quin és el servei més apropiat en funció de la persona, que no és el tema d'avui, parlem de CAES, de CTOs, per si algú li sona, de SOIS, etc. I també fem a vegades l'orientació de la persona, és dir, aquesta persona pot treballar a l'empresa ordinària, també fem orientacions a l'empresa ordinària. Pot ser amb suport d'algú o sense cap suport o que no necessiti cap suport, però sí que és veritat que fem orientacions a vegades, no? Pues que la persona pot anar a l'empresa ordinària. I després també tenim amb el SOC un tipus de sol·licitud que ens fan ells directament, que és per compatibilitzar, no?, la discapacitat amb el lloc de treball. Molt similar a això que estem parlant aquí de la funció pública. Vale? Com deia la Montse, hi ha aquest decret, el 66 del 99, que diu que els EVOs, que els equips de valoració i orientació han de fer un dictamen. Vale? També vaig ràpid perquè això ho ha dit la Montse, si la persona ens autoritza, doncs nosaltres ja ens arreglem, ells ja ens demanen el dictamen i nosaltres ja posem en marxa l'engranatge, si no ens autoritza, doncs la persona ha d'anar amb la sol·licitud, tots els papers i tot això. Vale? Això ja ho ha dit. Perquè es fa una idea, que ara això pujarà molt per el que ha dit la Montse i dirà després la Pilar, l'any 2015 vam fer 484 dictàmens, però ja l'any 2016 hi ha el doble, 807, i això anirà en augment. Vale? A les bases de la convocatòria, de les convocatòries, doncs hi ha aquest requisit. Aquí hi ha un tema de que s'ha de fer, o sigui, aquesta coordinació l'hem de fer ràpida, perquè clar, s'han de publicar les llistats, bueno, tot el que us ho explica la Montse, llavors aquesta coordinació ha de ser molt ràpida, que ho envien al Servei Central i nosaltres a l'Evo que correspongui, per si la persona és de Girona, és de Lleida, de Barcelona, val? I ells també tenen un temps limitat per fer aquest dictamen. Això vol dir que a vegades, si és molt limitat, inclús citen per telèfon, val? Perquè la carta, per poc la carta no arribi a temps. També una altra cosa important, si fa poc hem valorat aquella persona, igual no l'hem de citar. Vale? Amb la informació que tenim, fem el dictamen i ja està. Si fa molt temps que no l'hem vist, doncs igual l'hem de citar. Per tant, encara el temps encara és més limitat. Perquè clar, si l'ha de venir un dia, hem de buscar un forat a l'agenda, vull dir que es complica. Val? Però és això, que vull dir, hi ha gent que no li direm res i de cop
la Montse ja tindrà el dictamen i hi ha gent que sí, que l'haurem de parlar amb ells i haurem, els haurem de fer venir. Vale? Què fem en els nostres dictaments? Què hi posem, diguéssim? Vale. Primer necessitem, evidentment, conèixer la discapacitat. Torno a dir que les persones amb una incapacitat que no s'han volgut valorar, en aquest cas, les haurem de fer venir. I després, saber quin lloc de treball estan optant, lògicament, perquè hem de saber si aquella discapacitat en aquell lloc de treball, si s'han de fer adaptacions o no s'han de fer adaptacions. I a vegades, en aquest cas de funció pública, de Generalitat, ho tenim com fàcil, però a vegades hi ha oposicions d'ajuntaments o de coses molt específiques que inclús ens costa de trobar les funcions d'aquell lloc. Però bueno, ho fem. I què posem en els nostres dictaments? Primer, la determinació del grau, evidentment, el compliment de les condicions en relació amb el lloc de treball, si aquella persona es troba capacitada o no per desenvolupar el lloc de treball, si necessita una adaptació de temps o de mitjans materials, no sempre és de temps, pot ser doncs, el que deia també la Montse, d'alimentació o d'ampliar el text, de molt tema de les noves tecnologies, no? dels ordinadors, etc. I després, si s'haurà d'adaptar al lloc de treball. Un cop aprovi la persona i tingui una plaça, si haurem de fer adaptacions al lloc de treball o no, i després si hi ha altres dificultats a la seva integració laboral. Vale? Sí, ho hem dit. Vale. Jo crec que el que hi ha aquí, perquè m'estès em sembla massa, ja ho he explicat tot. Això que hi haurà persones que la citarem i hi haurà que no, que necessitem informació de la discapacitat d'aquella persona. I llavors, bueno, el dictamen, que pot ser, evidentment, com us podeu imaginar, favorable, no? Favorable sense cap adaptació perquè consideren que no cal, favorable amb adaptacions o amb limitació a unes certes tasques, pot ser desfavorable, vale? Perquè no, veiem que no compleix les condicions en relació a aquell lloc de treball, la persona, o perquè a vegades ens passa que la persona desisteix, no? S'ho repensa, pel que sigui, i desisteix. O no es presenta, la citem i no es presenta la citació. Això també pot passar de poquet, però a vegades passa. Vale? I a vegades no és procedent, vale? Pues perquè això, no coneixem a la persona, no tenim la seva discapacitat, no ha vingut a la citació i llavors no tenim informació i perquè això, a vegades, si no tenim si no li hem fet la valoració, doncs no tenim la informació. O sigui, hi ha els de les invalideses i els que no tenim la informació perquè no l'hem valorat i ho aprofitem per fer el mateix dia, però a vegades bueno, és complicat. Vale? I a vegades això, quan els valorem no treuen 33, que aquesta és l'altra. Si mai l'hem valorat i ho fem tot el mateix dia i després ens donem compte que la persona no arriba al 33, per tant no entraria dintre del... Això passa molt poc, però passa. I això és un dictamen, perquè veieu una mica, hi ha les dades i després si la persona es troba capacitada per desenvolupar el lloc, si precisa adaptacions i que si necessita adaptacions pel seu lloc de treball. Vale? I no sé si m'he allargat molt. Gràcies a tots.